Família, us he reunit aquí per presentar-vos el meu nou nòvio Draculín. Encantat. Si ja el coneixia, doncs també és veritat. Jo marxo. Doncs tampoc era tan urgent com m'has dit per telèfon, Conxi. Marxo, que tinc feina. Jo vaig a veure si puc xupar la sang a algú. I vosaltres? No tenim res a fer. Jo prefereixo avorrir-me que aguantar la teva mare. Doncs Pau, han de que jo aguantar-te tu. Podeu parar de barallar-vos? Us heu de reconciliar. Jo amb aquest. Podríeu anar a dinar al Bar Pau, explicar-vos per què us odieu i intentar canviar-ho. Bona idea, Lila. Ho faig perquè ho has dit tu. Si no hi ha més remei... Per què em feu això del dinar amb la teva mare? Va sent hora que tu i la iaia us deixeu d'odiar. Però si ens hem odiat tota la vida i no us ha molestat fins ara. Jordi, que estava marxant, però m'han recordat que fa un temps em vaig deixar aquí unes paelles. Que sabeu on les teniu per poder-me-les emportar? No ho sé, probablement ho vam deixar al traster. Vines, a Queixma i ho mirem. Sembla que estan aquí. Mira, el meu autorretrat. Ja ni recordava que abans de ser diplomàtic vaig ser artista. I ho feies bastant bé. Saps què? Reprendré la meva carrera artística. Diràs alguna cosa o què? Com si tingués ganes de parlar amb tu. El Jordi ens ha dit que ens preguntem per què ens odiem. Jo no sé per què t'ho diu. Jo a tu tampoc. Tot aquest temps ens hem estat odiant sense motiu. Hauríem de fer les paus. Doncs no en tinc ganes, il·luminat. Vella amargada. Loli, on va aquesta cua? A la tenda d'art del taster del François. Estic vigilant que no es coli ningú. No et colis! Per tort, Conxi, no et colis. Mireu, si us agraden els retrats us en puc fer un. François, què m'has muntat aquí? Una mini exposició d'art. No pots fer servir el meu traster a menys que em paguis 1.000 euros al mes de lloguer. Que interessada, et pagaré el que vulguis. François, què m'has muntat aquí? És una mini exposició d'art. Saps que és il·legal. Tens raó, ara ho trec, és que em feia il·lusió. Sí que et devia fer il·lusió perquè és el primer cop que et veig saltar-te la llei. Bé, saps què podem fer? Et puc aconseguir un local per fer el mateix. Perfecte! I els meus 1.000 euros?